Ja s'ha confirmat que hi haurà play-off al final de la Lliga Regular de Rugby per definir el campió de tercera catalana. Part de la intenció del Ripollet Rugby Club de ser-hi passa pel partit d'aquest dissabte a la tarda a casa contra el Manresa B. Els del Bages són els actuals líders de la Lliga, després de 3 jornades. Compten els seus partits per victòries, però els ripollesos tenen la fórmula per intentar guanyar-los com ja van fer l'any passat. De fet, intentarem jugar molt al nostre joc, amb la davantera, que tenim una molt bona davantera, que l'any passat, per exemple, amb ells ens va funcionar perfectament. Sé que aquest any s'han reforçat molt bé, però intentarem treballar això molt amb davantera, els tres quarts ser molt ràpids i intentar trencar les seves defenses. Fa 15 dies que l'equip no juga i per aquest motiu encara hi ha més energia per sortir al camp. Serà el segon partit de la segona fase que juguen com a locals. L'afrontem amb moltes ganes, com sempre. Venim d'un parell de caps de setmana que hem descansat, bàsicament perquè vam haver d'ajornar un partit que ens queda pendent. I ara, a veure, jugar amb el que és actualment el líder de la Lliga i a veure què tal. Ara el Ripollet Rugby Club és cinquè, amb 5 punts en 2 partits jugats. Per sobre seu, Alella amb 7, Begues amb 8, Vilanova amb 9 i Manresa amb 12. Sé que costa molt repetir-ho, ens agradaria molt, la veritat, tornar a repetir els resultats de l'any passat, però sé que aquest any també tenim equips que ens ho posaran molt més difícil, però nosaltres almenys això ens marcarem com a objectiu de moment arribar als play-off i intentar fer també un paper com puguem. En principi, el partit ajornat amb el Terrassa B s'haurà de jugar el 3 o 4 de març, que és l'únic cap de setmana lliure que queda abans d'acabar la competició regular i començar la promoció pel títol.